Per a mi pot ser la roda de premsa més desoladora i més trista de les que he fet a la meva vida. Avui, quan venia a l'Euromed cap a Barcelona, anava pensant en tota aquella gent que des de fa 20 anys, des de l'any 84-85, començava aquest projecte, gent que anava venent bons, gent que anava fent pressions de tot tipus, tancades a les esglésies, manifestacions també a Madrid, al Barrio Nuevo, i bé, tot allò es feia dins d'un context, conjuntament amb l'Obra Cultural Balear, d'un projecte de país. Havíem d'articular el país, havíem de donar-li esperança i finalment ho guanyàrem. Finalment ho guanyàrem fins fa 2 dies. Pensava després també, òbviament, des de fa 2 dies, Alacant, Elx, s'ha acabat, demà Castelló, el nostre Castelló s'ha acabat, Gandia s'acabarà les pròximes setmanes, València una mica més tard, però també ho liquidaran. Per tant, aquell gran projecte, aquella gran il·lusió està esmicolant-se. Està esmicolant-se o està ja pràcticament esmicolada, i per tant estem en una situació de desolació i fins i tot de derrota. Això és molt greu per a un país. Però bé, en tot cas, el més trist de tot, també ho pensava, és que en gran part tot això ho ha causat la nostra gent. No parla de mala fe en absolut, però ho ha causat la nostra gent. Bé, hi ha 3 persones de les quals vull parlar, perquè són les que han portat les negociacions: el senyor Clos, el senyor Tresserras i el senyor Rambla. El màxim culpable d'aquesta història, sense dubte, sense pal·liatius, és el ministre Clos. El màxim d'aquest conflicte que començà el 10 de gener. Sabeu que el 10 de gener van venir els funcionaris i van dir que tenien 10 dies per tancar TV3 i una multa fins a 1 milió d'euros. Bé, nosaltres estàvem tranquils perquè eren freqüències que se'ns havien donat des del Ministeri fins i tot la promesa: mentre estiguem els socialistes no hi haurà cap problema. D'acord, canviarem, digitalitzarem i bueno, estàvem funcionant. Aquell dia ens quedarem una mica alarmats, però bé, per si a cas, per a saber que realment la responsabilitat era del senyor Clos, van fer un informe que vostès el tenen en les carpetes a l'equip d'administrativistes de la Universitat Autònoma de Barcelona, el doctor Vallvé Mallol, el qual, efectivament, no vaig a llegir les conclusions. Si vostès volen tot el dossier el tindran després. On està, Toni, això? Que deia, dic un punt només per no allargar-ho. Referint-nos al cas que ens ocupa, destacar que cap dels canals controvertit, això és 47 i 55, que són els de TV3, figuren al pla tècnic amb atributs a la Comunitat Valenciana ni a cap altra comunitat autònoma. En conseqüència, cal concloure que la competència quant a l'atorgament de concessions per a la gestió, control i inspecció dels mateixos canals correspon a l'Estat i en concret a l'Agència Estatal de Radiocomunicacions. No prou amb això, via judicial, el Ministeri reconeixia, el senyor Clos, que això eren freqüències seues i que era ell l'únic que podia intervindre en aquest tema. Això és el document que vostès tenen del Ministeri d'Indústria, en el qual es diu: aquestes freqüències són meues i sóc jo l'únic que puc intervindre en això i castigar. Per tant, hi havia una qüestió claríssima. Per què el senyor Clos va fer això? Fa impressió que se'ns escapa a tots, o potser no se'ns escapa, però deixem-ho així. El senyor Clos no va abdicar de les seues funcions. I aquí comença el problema. Aquí comença el problema perquè en aquell moment el govern català tenia 2 opcions. Una, que era obligar al senyor Clos a que complís la legalitat, aquesta la més clara, enfrontar-se, evidentment, però per això els estats polítics. I efectivament l'altre, embolicar-se en una història que és aquesta negociació que d'entrada donava legalitat a la Generalitat Valenciana, una cosa que no tenia res a veure. O sigui, vosaltres o el govern de Catalunya ha donat legalitat a la Generalitat Valenciana en un afer que la Generalitat Valenciana no té res a veure, com hem vist. Per tant, el primer pas era d'una enorme gravetat.
Hauria estat ideal, hauria estat lo lògic, hauria estat políticament correcte el haver forçat a clos a el que diuen els documents. Una multa de 300.000 euros, desmantelar tota TV3 al País Valencià i que a més se li regala a la Generalitat Valenciana 8 canals, dels quals 7 seran en castellà, evidentment. Això és el resultat de la negociació. No diguen que, bueno, podia ser, no serà. Bé, escolten, fets, allò de fets no paraules, és això. Bé, possiblement hauran vist, avui ho explicarà Toni també després, la xuleria del Partit Popular, en un lloc on té majoria absoluta. Però clar, quan tu es poses genuflexe, passa el que passa. Això és un document que tenen vostès del 4 d'abril de la Conselleria d'aquí dalt, enviat a la Generalitat Valenciana, que és el primer document base per arribar a l'acord, en el qual ja s'ofereix a la Generalitat Valenciana el canvi de llibre d'estil de la Corporació Catalana de Ràdio i Televisió. Ja s'ofereix. I a més s'ofereix, evidentment, que es canvie de la xarxa que té TV3 a que ho controle la Generalitat. Per tant, és el pas previ que tanquen. Això tenen vostès el document aquí del 4 d'abril passat. El document, dic jo, gravíssim. Nosaltres no en sabíem, no hem intervingut mai en cap negociació de res, i per tant, bueno, vostès mateixos jutjaran. I tot això per allò de la reciprocitat. Això de la reciprocitat s'ha transformat en una mena de mite. La reciprocitat. Bé, en primer lloc dir-los que si volien reciprocitat, Canal 9 arribava a la Mussara. Canal 9 pagat per nosaltres, i hi havia un repetidor a la Mussara. Per tant, Canal 9 es veu a Tarragona. Mira que hagués costat passar de Tarragona a Barcelona i s'hagués acabat tot el conflicte. Està molt senzill, no? Tarragona a Barcelona i s'acaba el conflicte. Hi ha la reciprocitat. Doncs no. S'ha optat, ja dic, per negociar en un PP innegociable, com veurem, i per tant entrar en un atzucac terrible. Imaginen vostès que la reciprocitat va i surt. Val. Tots contents, i se signa al Palau de la Generalitat com està previst de València, moltes fotografies, però cal explicar la segona part d'aquesta reciprocitat, que és una fal·làcia. Primer, dels 8 canals que se'ls ha donat a la Generalitat Valenciana, només vindrà TV3. La resta seran 7 que es controlarà el PP de València. Per tant, més Jiménez de los Santos, més Mundo, més castellanització, més espanyolització i més anticatalanisme. Això és el primer resultat d'aquesta qüestió. La segona, el País Valencià perd 3 canals, que ens havia costat molt aconseguir-los. Canal 33, 324 i 300. La tercera, impossibilitat de que mai més vinga ningú més canal català. Si vostès l'any que ve, com sembla, van a tenir 4 programes més, 4 freqüències més, 4 programes, allà no n'arribarà cap. Serà el gueto de TV3. A més, una cosa més greu, que és el control d'aquesta TV3 per la Generalitat Valenciana. El control, perquè aquest document, que és el que possiblement, si un dia l'aproven, aprovaran, TV3 passarà per la Generalitat Valenciana i la distribuirà. Ja coneixen qui és la Generalitat Valenciana i quina gent està allà, per tant, tallaran quan voldran i faran el que voldran. I per a proves, bueno, ja ho tenen. Després hi ha un altre tema, que TV3 quedarà liquidada, perquè una vegada acaben de liquidar tota la xarxa de TV3, si continua, entrarà per uns canals nous i per tant la gent haurà de tornar a antenissar TV3. Vostès saben el que vol dir antenissar avui? Que en una finca de 20 senyors un diu que no i s'ha acabat. L'antenissació és una cosa lentíssima i costosíssima. Per tant, TV3 en el millor dels casos queda liquidada. I finalment, bé, evidentment, els valencians es condonen una mena de sureste d'Espanya, conjuntament amb Múrcia, Albacete, etc., separat de tota la comunitat lingüística. Per tant, aquesta reciprocitat és un suïcidi. És un suïcidi contra la llibertat d'informació, evidentment contra la llengua i contra l'espai nacional de comunicació. Aquí tinc el Josep Gifreu, el teòric de l'espai nacional de comunicació,
i ell millor que ningú sap que una nació és un espai de comunicació. Esmicolat aquest espai s'esmicola la nació.